El Consell de Barri, el de Sarrià, a l'últim d'aquest mandat. Primer de tot començarem amb una presentació del Consell de Ciutat per part de la Montserrat Morera i després continuarem amb l'ordre del dia. Moltes gràcies. El Consell de Ciutat és l'òrgan de màxima representació de la ciutat de Barcelona. I és un òrgan on hi ha representants, hi ha representants de tots els partits polítics que hi ha en aquest moment o en cada mandat en el plenari municipal i representants d'entitats, representants de districtes, representants d'entitats també que es consideren excepcionals en la ciutat, etc. I hi ha també una quarta part, o sigui, 25 representants que són escollits del registre ciutadà, és a dir, qualsevol ciutadà pot arribar a estar present en el Consell de Ciutat. En total, els representants són 100, la presidència és sempre de l'alcaldessa o alcalde, i en aquest mandat la vicepresidència la teníem al Consell d'Associacions de Barcelona i n'era jo la representant. Del districte de Sarrià hi ha com a representant el Ramon Noguera, ho dic perquè si després al final teniu preguntes els hi podeu adreçar directament amb ells. En el Consell de Ciutat tractem els temes que afecten globalment a tota la ciutat amb grups de treball. En els grups de treball hi pot participar també tothom, encara que no estigui directament nomenat pel Consell de Ciutat. En aquest mandat hem fet 15 grups de treball i hem treballat, per exemple, les desigualtats entre barris, la dicotomia d'espai públic i ocupació i com es pot una mica ocupar l'espai públic al servei de tota la ciutadania i no només al servei de terrasses o de comerços, etc. O sigui, hem tractat molts temes. Hi ha dos temes que són prioritaris del Consell de Ciutat, que un és un dictamen sobre els pressupostos, és a dir, una anàlisi dels pressupostos i veure com podíem incidir en els pressupostos i com els podem millorar si és que hi ha propostes, i després també fer el seguiment dels PAMs, d'aquelles propostes d'actuacions municipals i determinar quines són les prioritàries per districte o bé a nivell de ciutat, tot i que les de districte ja venen per districte. És a dir, que si algú vol presentar-se al Consell de Ciutat, hi ha una primera via que en aquest fulletó que us hem repartit ja expliquen aquí al darrere, que és apuntar-se al registre ciutadà. De tothom que s'apunta al registre ciutadà es trien 25 persones. És important perquè és una quarta part de la composició del Consell de Ciutat. Si no, una altra manera d'arribar-hi és via triar el representant del districte, que fins ara era el Ramon Noguera, o bé des d'una associació o d'una entitat que sigui significativa de la ciutat. O sigui que amb això que us hem repartit us animem molt a participar i a formar part del Consell de Ciutat, perquè ara amb el nou mandat s'ha de renovar. I per tant, espero que hi hagi moltes lluites en el bon sentit per poder-hi participar. Doncs gràcies, i si teniu preguntes, al final de tot les podeu fer al Ramon Noguera o a la mateixa Eva, que també hi ha participat, i si no, en qualsevol moment us podeu dirigir a l'associació de veïns o a mi mateixa i resolem els dubtes que tingueu. Gràcies. Gràcies, Montserrat. Ara el Joan Manel del Llano vol comentar uns temes i després començarem. Sí? D'acord. Gràcies, bona tarda per assistir a aquest nou Consell de Barri. Aquest Consell de Barri teníem previst fer el balanç del mandat aquí al barri, el que passa que estem en un context preelectoral de convocatòria de diverses eleccions, entràvem dins dels terminis correctes, tenint la convocatòria d'eleccions municipals per poder fer balanç de mandat en els diferents barris, tal com teníem previst inicialment, el que passa que la convocatòria precipitada a les eleccions generals el 28 d'abril ens impedeix fer qualsevol acció que pugui ser considerada com propaganda dels èxits obtinguts en el mandat. Per tant, això es va comentar a la comissió de seguiment del Consell de Barri, es va discutir diverses qüestions i finalment es va acordar a l'ordre del dia que podeu veure en aquesta pantalla. Com dèiem, per què aquesta cosa? Perquè la llei electoral determina que des que es convoquen les eleccions
concretes, doncs, hi ha un període de 50 i escaig dies a partir dels quals doncs, aquestes activitats i informacions no es poden difondre. Teníem previstos alguns actes també com de celebració que hem hagut de suspendre i bé, només era aquest comentari i després comentar doncs, també no, el tema de la policia de barri, que era un procés que s'ha anat treballant des del 2016 arran del nou pla director que es va elaborar per reconfigurar una mica doncs, tot el que és el funcionament de la Guàrdia Urbana i entra dins d'aquestes previsions de nova estructura i nou funcionament hi ha la policia de barri. Una policia de barri que, com explicarà l'intendent, no hi és el Domènec Escarré? No. Doncs el caporal Santiago Sánchez i l'agent Lluís Molla doncs, ens explicaran en què consisteix aquesta policia de barri, que el que té sobretot és una voluntat d'actuació preventiva per no actuar doncs, de manera reactiva com sovint o a vegades passa i també per fer un ús més eficient dels recursos disponibles. En el sentit que seran dues persones aquí al barri que treballaran amb temes de proximitat amb les entitats i el veïnat en general per anar coneixent doncs, els problemes que puguin sorgir o avançar-se aquests problemes i després fer-ne un retorn en coordinació amb el districte, serveis socials i la resta d'ens que actuen al districte per valorar quines respostes són les més adequades. A vegades sorgeixen situacions, problemes que s'aborden des d'una dinàmica policial i potser no és la via més adequada, i a l'inrevés. Com us explicaran, i no em vull allargar massa amb el tema de la policia de barri, doncs és un procés que ve de lluny, com dèiem, i s'ha anat estenent progressivament als diferents districtes. Som els últims junt amb l'Eixample, però això també té l'avantatge de que, com que aquest procés és relativament nou, pel que fa a la dinàmica de treball, a la metodologia que s'aplica, doncs en els diferents districtes s'ha anat coneixent i aprenent les diferents situacions que s'han anat donant i tot aquest coneixement que s'ha anat adquirint s'està doncs, aplicant al districte. És un procés que ha suposat una formació de gairebé un mes per tots els agents que s'han presentat voluntaris per oferir aquest servei i en aquest sentit, al llarg de tot el mes de febrer, han estat doncs, rebent formació doncs, de coneixement més aprofundit del que és el districte, de les entitats que hi actuen, de noves dinàmiques de treball, de gestió dels conflictes, etc. Potser ells us explicaran millor, però en qualsevol el cas ha estat una formació intensa i que crec que ha estat molt interessant per tots els agents. I pel que fa al servei consulta, bueno, quan ja arribi també intentaré fer una petita introducció, però en qualsevol cas l'Aurora Moreno serà qui ho explicarà i ja està. No m'allargo més, gràcies. Gràcies, Joan Manel. Ai, sí, perdó. La presentació, hi ha una novetat aquí al districte, no? Que tenim, ens acompanyen aquí a la meva dreta de tot el Llorenç Sena, que és el nou conseller de districte, en substitució de la Paula Kufer, a qui agraïm doncs, la feina que ha desenvolupat, la Eva Ceano, que ja la coneixeu, i la Inés Garriga, a la meva esquerra, l'assessora adjunta al regidor. D'acord, el següent pas és el retorn dels temes pendents. Com sabeu, l'Associació de Veïns de Sarrià ostenta la vicepresidència del Consell de Barri i des del primer moment el que hem intentat és que hi hagi sempre un retorn a les demandes del veïnat. Creiem que ho hem més o menys aconseguit i avui és un bon dia també, un bon exemple. La Inés ens ho contestarà. Bueno, anirem contestant entre tots, però vaig coordinant les preguntes. Eva, hem agafat no només els acords, sinó algunes preguntes que van quedar, bueno, que es poden actualitzar. No tant perquè quedessin pendents, sinó que tenen una actualització. Llavors,
Una de les coses que havia quedat pendent era com estava el contracte de l'espai Gardenyes, que en l'anterior Consell de Barri us vam dir que encara estava pendent. Sembla ser que s'ha desencallat el tema i que s'està ja en procés de signatura i que es fa una concessió, si no ho tenim mal entès, de 2 anys. En la mateixa pregunta també ens veu preguntar pel punt verd. El punt verd ja sabeu que ja el tenim instal·lat, no? Que el vam inaugurar al febrer. No sé si tu vols afegir alguna cosa o si fa falta, però jo crec que ja, no, Eva, no cal entretenir-nos més, no, en aquest tema. Vale. Després, una altra de les preguntes que ens veu fer va ser pel carrer Isaac Albéniz, que s'han de tirar edificis, però s'han tirat edificis, però queda el de 6. I què passava amb aquest projecte? En el Consell de Barri Interior us vam dir que estàvem pendents de que presentessin projecte encara, i bueno, ja l'han presentat aquest projecte, i amb l'equip tècnic s'està acabant de validar aquest projecte. S'han trobat alguns ajustos petits, pel qual s'està buscant una solució tècnica, però en qualsevol cas el projecte ja s'ha presentat, i la idea per totes les parts és que tot segueixi el seu curs i tiri endavant. També ens veu preguntar què passava amb l'edifici de l'antiga escola Tàver, que també us vam dir que la llicència, us vam dir que encara no la tenien concedida, però que estava a punt de concedir-se, doncs encara no la tenen concedida i encara s'està treballant tècnicament. Després, una altra de les preguntes, també ens veu preguntar per la mobilitat al voltant dels carrers Pomaret i de Sant Pere Claver. I aquesta resposta la passaria o bé amb el Joan Manel o bé amb el Xavier Patón, si hi és. No hi és, per tant, la respons tu. Bé, a l'espera de que arribi el gerent, en aquest àmbit sí que hem fet diverses actuacions de millora de la mobilitat escolar i també del veïnat, i bé, una mica consistents en fer canvis de la ubicació de les places de pàrquing, perquè doncs, hi havia zones on el vianant tenia dificultats per circular per les voreres, per tant s'han passat a l'altra banda, hi ha un espai més ample per circular, i també s'està fent un treball una mica més aprofundit amb les escoles Benjamin Franklin i York House perquè puguin doncs, participar en la gestió del trànsit en els moments d'entrada i sortida de les escoles, tal com s'està treballant amb altres escoles del districte. Esperem anar avançant més en aquestes dinàmiques de corresponsabilitat, i bueno, sabem que aquest és un entorn en què hi ha doncs, dificultats de mobilitat i que bueno, a poc a poc estem treballant per anar solucionant aquells aspectes més conflictius. Una altra de les preguntes era la vorera de Vives i Tutó i el talús, que us vam dir que la idea era redactar un projecte abans d'acabar el mandat, o sigui, aquesta era la previsió. El que us podem dir és que s'ha passat a BIMSA, que aquest projecte es redactarà. No es pot assegurar que sigui abans del mandat, però sí serà en el llarg del 2019. Vull dir que és un dels projectes que BIMSA ja té sobre la taula. Vull dir que ja se li ha passat. Per tant, es farà, segur. Després, la major de Sarrià ho teníem ja tot respost. Tema de la biblioteca, actualitzem, tot i que se n'ha parlat al ple. Sí, bé, aquí ja ho vam comentar. Al llarg d'aquest mandat hem enllestit el projecte executiu de la futura biblioteca i dels serveis tècnics del districte. És un projecte doncs que ens interessa que pugui estar enllestit el més aviat possible. El que passa que s'ha tractat d'un projecte molt complex en què l'edifici, com sabeu, s'ha d'ubicar sobre de la volta del túnel dels ferrocarrils. Inicialment teníem unes previsions pressupostàries d'uns 11 milions d'euros i tot feia preveure que les obres es podien iniciar en aquest mandat. El que passa que més endavant les mesures de protecció extra requerides per Ferrocarrils de la Generalitat
per evitar possibles inconveniències pel fet d'ubicar l'edifici sobre la volta dels túnels, juntament amb més obligacions imposades per la normativa d'edificació, que bueno, són normatives que es van adaptant als nous temps i nous requeriments que venen imposats legalment, i també unes previsions funcionals incorporades també en la fase final de redacció del projecte, doncs el tot plegat ha fet augmentar el pressupost del projecte substancialment per sobre dels 16 milions d'euros, de manera que s'ha estat treballant per trobar un nou marc pressupostari que permeti executar el projecte el més aviat possible. Estem en aquest marc. Ens agradaria doncs poder donar uns terminis concrets, però ara mateix no els tenim. La següent pregunta també la pot respondre el Joan Manel. És a la pregunta de què passa amb el trànsit de Cardenal, Vives i Tutó. Ens hem tornat a reunir amb la plataforma. Hem demanat de nou estudis amb les noves mesures que es van prendre, doncs, que fessin uns estudis l'equip tècnic per valorar si aquestes mesures doncs, havien disminuït el trànsit pel carrer, i tenim una reunió properament posada pel 27 de març, que convidem a qui vulgui venir, estan convidats els veïns a la plataforma, i els hi farem el retorn d'aquest informe. Les dades ens diuen que les mesures que es van prendre doncs, van a favor i s'ha reduït el trànsit força. Vols afegir alguna cosa o no? Després també ens vareu preguntar pel punt de llum a la porta de Sarrià. La petició està feta, vull dir que està contemplada, però des de serveis tècnics ens diuen que pot tardar, i ens han dit fins a un any, però la petició està feta. I que sí, Imma, vull dir que està feta la sol·licitud i està ja tot plantejat i el projecte, o sigui que el tindrem, el punt de llum el tindrem. I em sembla... No, encara queda... Mira, aprofitant que ha vingut el Xavier Patón, mira, just ara... En l'anterior Consell de Barri era normal, era lògic, perquè havien de començar les obres de Major de Sarrià, ens vau fer moltes preguntes sobre aquest carrer, doncs estaria bé que el Xavier ens pogués dir com estan aquestes obres. Sí, bona tarda a tothom. Disculpeu que he arribat tard, vinc d'una altra reunió de Sant Jaume i no he pogut arribar abans. Bé, dir-vos molt breument, Major de Sarrià, en aquest moment anem amb un calendari. La idea que la constructora ens ha transmès i que Vimsa, que ja sabeu que és l'operador principal d'aquest tipus d'obres a la ciutat, també corrobora, és acabar a finals del mes d'agost, és a dir, entre el 25 d'agost i el 5 de setembre per no dir el 31, que sempre sona pitjor. La idea és que ara que ja els que hi sou del voltant i ho coneixeu, anem des del carrer de l'Institut Químic cap avall. Ara ja hem ocupat o ja han ocupat l'àmbit entre Santa Magdalena, Sofia, Margenat, i amb la mateixa lògica que estem treballant des de l'Institut Químic, doncs anirem fent aquest seguiment. També en breu hauríem de començar a treballar a el que és l'àmbit posterior a Ramon Miquel i Planes, per tal que Ramon Miquel i Planes permeti encara seguir la circulació, i evidentment en algun moment haurem de tancar Ramon Miquel i Planes aquest creuament per poder-lo fer. Posteriorment quedarà el tram doncs fins a Graus i fins a la Reina Elisenda, el passeig de la Reina Elisenda, i preveiem cap a mitjans del mes de juliol fins a finals d'agost ocupar per a Miquel, per també fer-lo, sabeu, si no us recordo, que eren els dos carrers que fèiem amb aquesta actuació. La raó principal de treballar així ens ha permès, per una banda, anar salvant moments que pel comerç són més complexos, més complicats, i
en el cas concret del mercat, aprofitar el moment de baixada de la demanda, que és a partir més o menys de mitjans del mes de juliol i durant bona part del mes d'agost, que ens hauria de permetre doncs, fer tota l'obra i sortir en condicions. Mentrestant, ho aneu veient, anem fent algun moviment el que té a veure amb càrregues i descàrregues, evidentment afectant aparcaments no pot ser d'una altra manera, però la idea, com insisteixo, és acabar a finals del mes d'agost, deixar l'obra engestida. Si hi ha alguna pregunta, en tot cas. Avançaríem. Javier, no marxis perquè la següent també és ideal per tu, que és el tema, també ens van preguntar l'anterior Consell de Barri per la zona verda a l'Avinguda Foix, i com que tenim bones notícies... Sí, una mica. Bueno, aquí la pregunta exacta de Foix era la incorporació de la zona, diguem-ne, de l'àmbit de les Corts a la possibilitat de lo que és el nucli antic de Sarrià, si no recordo malament, si no em corregiu. Sí, és això. És això, no? Sí. Bueno, com haureu vist, si heu passejat de la banda nord de Sarrià i una part important de Tres Torres, s'ha incorporat tota una sèrie de carrers que abans no tenien àrea verda i àrea blava, el que és la regulació d'àrea verda i àrea blava de la zona 14, que és la zona que ens correspon. Aquest és un primer pas, tot just fa un mes, no arriba a 3 setmanes que s'ha fet aquesta incorporació, i la proposta posterior, un cop la tinguem assolida, és dividir entre dos el que és la zona 14. I m'explico, la divisió aquesta té a veure amb el fet que la zona 14 és una zona molt àmplia, arriba fins a l'àmbit del Turoparc, perquè ens situem com a element, diguem-ne, més visible. Com que és un àmbit molt gran, des dels nostres, els que fan la regulació de l'àrea verda, que és BCM, ens diuen que necessitem partir-la per dos per tal de que la voluntat de l'àrea verda, que és que sigui aparcament de veïns, doncs no es converteixi en un trasbàs d'aparcament que no tingui gaire sentit. Ara ens hi posem a fer aquesta actuació que ens ha de permetre que el que és el nucli antic de Sarrià, que com bé sabeu doncs té molt poc aparcament, pugui incorporar-se als àmbits, per entendre'ns també, del que seria una part de les Corts, la que és més colindant amb nosaltres, amb el nucli de Sarrià. D'aquesta actuació no tenim data, el que hem quedat amb BCM és just a la implantació d'aquesta zona 14, que com dic l'acabem de fer, doncs posant-hi, esperem amb algun consell de barri posterior poder donar dades més afinades al respecte. Perdona, respecte a la zona 14 hi havia la gent que vivia per sobre de la ronda que també s'havien d'incorporar, sí. Això tenia novetats? Sí, l'àmbit de Granados, Pere Claver, no? I Torres i Bages, tot i que allà hi viu relativament poca gent. En aquest moment, la veritat és que no m'he recordat, he parlat aquest migdia amb el gerent de mobilitat i m'he oblidat de preguntar-li si ja ho tenim fet. La petició estava feta i la veritat és, no et puc assegurar. Jo a dia d'avui diria que sí que està feta, però no ho puc assegurar perquè no tinc la constatació. No sé si hi ha algú aquí dels veïns de l'àmbit de Granados que havia vingut a algun altre consell de barri ens ho podria dir, però la idea és que aquells veïns bàsicament de Granados, que la petició era molt específica dels veïns d'aquell àmbit, doncs puguin aparcar a la part per sota de la ronda, igual que la resta de veïns. Ho vam demanar i no ens han dit que no, per tant, jo vull creure que sí, però ho demanarem perquè no aquesta part, ho sento, se m'ha oblidat. I ens faltaria una darrera pregunta que ens veu fer, que eren quines mesures concretes es farien a la part de Can Caralleu, en les zones escolars, que les AFAs ja s'havien posat d'acord en uns temes, etcètera, etcètera. Llavors aquí ja us vam avançar que s'havia treballat un camí escolar amb l'escola Costa i Llavera i amb l'objectiu de disposar d'un projecte de millora del carrer d'esports. I us vam dir que s'estava redactant aquest projecte a l'espera de compartir-ho amb els veïns en breu. Bé, doncs el proper dimarts 28 de març es fa la presentació d'aquest projecte, no? Amb l'escola Costa i Llobera, qui més s'ha convidat? Taver i no sé qui més. I Can Caralleu, no? Sí. Suposo. També esteu convidats si voleu veure el projecte. I em sembla que amb aquestes preguntes responíem a les que havien quedat pendents i a les noves. Aquestes enteníem que ja estaven respostes, Vale, podem provar? Però bueno,
podem repassar-les. Montserrat, on estàs? L'acte d'aquest, per l'acte, diem que han contestat les preguntes i el que podríem fer és pujar-les al Decidim quan ho tinguem. Així les podreu consultar. És que m'he oblidat de dir que la Montserrat ja ha aconseguit pujar a aquest Consell de Barri al Decidim.Barcelona i la Eva, perdona, i a partir d'ara es podran fer peticions a través del Decidim.Barcelona. Suposo que en el proper Consell de Barri podrem informar àmpliament. Gràcies. Seguim? Doncs ara passaríem al punt d'informació sobre el desplegament de la policia de barri aquí a Sarrià-Sant Gervasi. És, com dèiem, policia de barri. A tots els barris del districte doncs estem fent aquestes presentacions i per explicar-vos exactament en què consisteix, donar-vos el referent de la Guàrdia Urbana que exercirà aquestes funcions i que pugueu conèixer, i per respondre a les preguntes que tingueu. Vale, bona tarda, sóc el subinspector Òscar Soaz de la Guàrdia Urbana, al districte de Sarrià, lògicament. Vinc a parlar-los de la policia de barri, de l'equip de la policia de barri, de la implementació que estem fent durant aquest mes, gràcies al conseller que m'ha fet pràcticament la presentació abans. I llavors, d'on ve la policia de barri? Ve d'una idea del 2016, com bé deia el conseller, de apropar-nos a la gent, d'estar més, amb més feedback, amb més interacció amb els veïns de cadascú dels barris. I llavors es va fer un plantejament teòric en un pla director i a partir d'aquí es va fer una primera posada en marxa, una prova pilot a nou barris, a l'abril del 2017, i fins al dia d'avui que comencem a Sarrià-Sant Gervasi. Hauríem de dir primer què fem, què no fem, què som i què no som. El que no fem i el que no som és més policies al carrer. Tot això que veuen aquí, dels punts blaus, no significa que vostès veuran més policia al carrer, perquè és inviable. El 2019 Guàrdia Urbana té menys agents que el 2018. Llavors el que tindrem és una policia, un policia referent de cada barri, i això és el que es contempla aquí. Això és un, com dèiem, és un tema de ciutat, un tema global, un tema molt ambiciós perquè es dedica a una gran quantitat de recursos, 170 persones de forma directa treballen en exclusiva per a aquest projecte i, a banda, tota la gent que col·labora i coordina. Llavors, com dèiem, tots els barris tenen un referent. Nosaltres, a Sarrià, vam plantejar tenir una mica diferent que altres districtes tot el tema de distribució de personal. Tenim dos comandaments, tenim dos caporals, un de la zona forestal que coneix perfectament des de fa anys i un altre que està aquí, que després els presentaré, que és el Santiago Sánchez Amat, que engloba la zona forestal i engloba tota la zona de ciutat també. A banda d'això tenim 6 agents, un per cada barri. En aquest cas a Sarrià tenim el Edgar Córdoba, que després també el presentarem, una persona amb una àmplia experiència policial, tant al Prat, abans policia local de proximitat, com aquí al barri del districte de Sarrià, porta ja 5 anys o 6 anys de policia de proximitat i té un coneixement molt abast de les problemàtiques i del territori. Llavors, com es poden posar en contacte amb nosaltres, amb la policia de barri? Aquest feedback que dèiem, aquesta proximitat, aquest intentar preveure els problemes que poden sortir, aquesta prevenció, aquesta anticipació als problemes o aquesta resposta més ràpida o més eficaç de les problemàtiques que tenen a cada barri? Doncs a través d'un correu electrònic, que després sortirà, o a través d'un telèfon que ja donarem. Ara no tenim encara distribució, no tenim les targetes, però ja els farem arribar perquè vostès, quan vulguin, puguin fer-nos arribar aquelles queixes, aquells succeïments, aquelles qüestions que els preocupen. Llavors, un cop les rebem, nosaltres fem una anàlisi, mirem totes les bases de dades que tenim, fem una proposta de servei, a partir d'allà pot ser un servei, com deia el conseller, que directament sigui policial, una proposta que sigui absolutament fora del tema policial i que es traslladi, o una proposta transversal que tingui a veure amb totes aquells
bueno, aquells actors municipals que formen part d'aquest projecte, no? No sé, nosaltres podem treballar doncs serveis socials, medi ambient, la protectora d'animals, qualsevol dels seus problemes, podem atacar-lo des de diferents punts. Llavors, això significa que vostès quan tinguin un problema, una urgència, han de trucar aquest número de telèfon o aquest correu electrònic? No. Això no és un número d'urgència, per això està el 112, el 092. Això és simplement una forma de contactar, d'estar més a prop de vostès i d'intentar anticipar-nos als problemes i donar-los millor solució. Com deia el conseller, aquestes persones que formen aquest equip potent han passat una selecció, és una persona, un personal amb un grau d'implicació superior al que es pot demanar qualsevol agent, que es preocupen realment de saber els problemes i del territori que els s'ha assignat. I bueno, sense més preàmbuls, jo crec que aquí tenen l'adreça de correu electrònic. El telèfon estarà operatiu en breu i serà un telèfon que estarà més o menys entre les 10, 18, 10 a 22 hores. Qualsevol problema que vostès tinguin, que sigui no sigui una urgència, podran fer-ho a través d'això. La primera prova que hem fet al Putxet, que es va fer la setmana passada, dijous passat, que ja es va fer aquesta presentació i van presentar la gent que tenien de referència, ja està funcionant força bé. Ens han arribat molts correus, moltes problemàtiques i les estem treballant. Així que jo els animo a que facin aquesta reflexió i tot allò que vulguin posar-nos en coneixement, nosaltres estarem encantats d'intentar treballar-lo el millor possible. I sense més preàmbuls, ja li passo amb el caporal Santiago Sánchez Amat. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda, sóc Santiago Sánchez, el caporal referent d'aquest projecte. Poc a dir, ja ha quedat tot pràcticament clar. Únicament explicar que aquest projecte, encara que comença ara a aquest districte, oficialment, des de l'any passat vam començar ja sabent més o menys la gent que necessitaríem i vam començar ja a fer un estudi, demanar els primers voluntaris i utilitzant aquest primer any principalment per posar les bases per l'inici del projecte, no? Aquest any hem estat treballant bastant des de l'obscuritat, no? Sense donar molta visibilitat, donat que creiem que necessitàvem tindre un bon coneixement del territori. Hi ha gent com l'Edgar Córdoba, que porta aquí molts anys, altres companys que porten menys, i ens donava la sensació que el que necessitàvem principalment era fer el coneixement del territori, fer un diagnòstic per la nostra part dels problemes principals del districte, des de peu de carrer i des dels programes, tant les trucades que es fan al 092 com els programes de queixa ciutadana. I creiem que en aquest moment estem a una bona disposició de donar una bona resposta a les seves demandes, ràpida i la més eficient possible. I en principi res més a dir. Presentaria el company que serà el referent d'aquest barri, l'Edgar Córdoba. Hola, sóc l'Edgar Córdoba i bueno, ja puc explicar, ja han explicat tot i ja ens anirem coneixent. Ja, quan ja tinguem el telèfon i tot, ja anireu a explicar les problemàtiques i a veure què podem solucionar-les. Ens podeu posar un exemple d'algun tema que podem trucar? Bueno, nosaltres ens interessa les problemàtiques que puguin transformar-se després en problemes. No sé explicar-vos. Problemes en joves que estiguin espars, que no estiguin fent... problemes amb els joves que estiguin espars, que puguin provocar una inseguretat, però que no sigui un tema clarament policial, que tinguem que actuar, no gent que està robant, sinó de percepció, i nosaltres el que volem és analitzar realment si allò pot diventar un problema o no. I avançar amb aquest fet abans que arribi a ser un problema. Llavors, en contacte amb els altres agents de l'Ajuntament, poder treballar d'una forma molt més ràpida que la jeràrquica que normalment sempre funcionem nosaltres, que és una trucada ciutadana pel 112, que hi ha uns problemes, s'envia una patrulla, es fa un informe, és intentar adelantar-nos a aquests fets. És una acció preventiva, així és. Sí, és preveure realment el que pugui diventar un problema real. Gràcies.
nosaltres també. Teniu alguna pregunta del tema de la policia de barri? Suposo que no s'ha dit. Que no s'ha dit que van locomocionats, que van amb cotxe, no van a peu. Suposo que és un vehicle que es va llogar, no? No, té res a veure. El referent no va uniformat normalment, o sí va uniformat, no té per què anar amb vehicle de quatre rodes, pot anar amb bicicleta, que és el cas de vegades, estarà fent un treball de back office i després un treball al carrer, alguna vegada haurà d'anar sense uniformar, no és un policia que només estrictament vagi amb un vehicle de quatre rodes o estigui pel barri. Pues això no coincideix amb el que ens van dir el policia de barri de les Corts, que també estic a les Corts, sí. Que seria un vehicle que aniria donant voltes i rebent tota la informació i les queixes. Això per un cantó. I per l'altre cantó també m'han dit que de nit només hi hauria un cotxe per cobrir Sarrià i les Corts. És així? A veure, una cosa és la policia de barri, el qual nosaltres per almenys a Sarrià no tenim contemplada una figura d'un cotxe que vagi rebent queixes dels veïns. Potser a les Corts sí que ho tenen, jo no ho nego, perquè cadascun dels barris té les pròpies característiques i el seu propi funcionament. No ho sé, sincerament. Nosaltres no tindrem un cotxe donant voltes pel barri rebent queixes, això segur. Les queixes les poden fer perfectament per telèfon, les poden fer perfectament per mail. Perquè necessitem d'un tractament posterior, que és el que s'ha dit, d'un anàlisi i d'una reflexió, no és un tema molt directe. Llavors, a banda d'això, el tema de vehicles en servei al torn de nit, nosaltres, en la Guàrdia Urbana, té englobat a les unitats nocturnes operatives diferents barris, diferents districtes. En aquest cas, el districte de Sants, de les Corts i de Sarrià és la mateixa unitat i a partir d'allà amb els seus recursos es gestionen. Això pot significar que un dia hi hagi un cotxe, un cap de setmana perquè no hi hagi pràcticament gent, i hi hagi altres dies que hi hagi bastant més cotxes o més vehicles o més motos o més guàrdies. Sí, no tenim un número especificat. Bé. Jo només ara vull preguntar, jo tinc un prec per a vosaltres, el faig ara o després? Un plec? Un prec. Ah, no, el faci ara, si vol. Bé, sobre el tema dels ports senglars. Bueno, això potser no toca de policia de barri, després bueno, és que se'ns va dir que us informéssim a vosaltres perquè aprenguéssim... Sí, nosaltres estem informats. Jo porto fotografies d'això. De tot el tema de ports senglars rebem tots els correus i fem tota la tramesa d'informació a qui correspon. Això està claríssim. Tenim tota la informació, no cregui que és la primera notícia. No. Hi ha més preguntes? Sí. Edgar, no m'has dit? Digue'm, sisplau, quina és l'àrea que tu abarques, d'on a on? Físicament, de les Corts a les Planes? No. El que és el barri de Sarrià. De les Corts fins al desert? No, més amunt del desert. I de costat, d'on a on? Pues seria més o menys carrer Anglí, aproximadament, baixant. Bargós. Baixant cap a l'esquerra Anglí i a la dreta Vicenç Foix o més enllà? Fins a Pedralba. Bosch i Gimpera, sí. M'imagino que has d'anar amb bicicleta, eh? A veure, la mobilitat... T'ho dic perquè tu sol, amb tot l'espai... A veure, la mobilitat nostra és molt bona part, és patrullar per allà per veure, però no ens interessa anar sempre d'uniforme, sinó ens interessa realment la percepció que tenen els veïns, els comerciants, i rebre la informació de lo que pugui ser realment un problema. Això com ho fem? Pues si ens interessa anar de paisà, anirem de paisà. Si tenim que anar en cotxe, si tenim que anar tres guàrdies, anirem tres i no un. No és una patrullatge a peu el que fem nosaltres. Nosaltres és ser analistes, però directe de lo que vosaltres ens comuniqueu. Mira, em sembla que fa uns dies que veig un grup de gent que ve amb gossos, que són possiblement gossos perillosos i sempre estan a aquest parc. Pues nosaltres el que fem és movem a veure quins horaris de nit ens posem en contacte amb els de la nit i comproveu-me això, si us plau. És una miqueta fer l'anàlisi i a veure si podem fer això que sigui més ràpid, tot la solució. Sí, de fet, és un feedback que hi haurà entre els veïns i vosaltres. Sí, entre els veïns. Si algú ens alerta,
nosaltres som els vostres ulls, us ho diem, i vosaltres us mobilitzeu. I nosaltres verifiquem tot això i ja mobilitzem els sistemes que tinguem. Que si és servei social, servei social. Si és neteja, neteja. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Molt bé, continuem amb el següent punt de l'ordre del dia. Ah, perdó. Voldria saber la ubicació d'aquesta policia, a què es dedicarà a ajudar els veïns, com a exemple, antigament havia el sereno o havia el vigilant. Ja parlo ja? Vale. No sé, es dedicaran a ajudar els veïns perquè els veïns de Sarrià cada vegada són més grans. I si un dia tenim que anar amb una farmàcia que està a un quilòmetre, ajudaran aquests senyors, la policia de barri? Estaran per nosaltres? Pregunto. Bé, aquest és un tema que no correspon a policia. Policialment no és un tema d'acompanyament a una farmàcia o una qüestió així. Un tema d'urgència es farà sempre. Però no estem aquí per això. Nosaltres físicament estem a la comissaria de Foix, de JV Foix 55, igual que els altres, i el que vull que entenguin és que això es tracta d'un projecte a banda de tots els policies que vostès veuen al carrer. És a dir, nosaltres a aquest barri també tenim un caporal assignat que fa el seu servei ordinari cada dia i una sèrie de patrulles, depenent dels nostres recursos, una sèrie de patrulles que estan aquí per fer la solució de problemes. Això no significa que nosaltres, com a policia de barri, podem arribar a totes aquelles qüestions com la que vostè comenta, perquè és inviable. No podríem donar aquest servei. Alguna pregunta més? Sí, hi ha una pregunta allà. Sí, quería preguntar el estado del parque Joan Mingoali, que hace 30 años que está como el primer día, y simplemente, eso sí, se limpia, pero nada más. O sea, se limitan a limpiarlo. Pero árbol que cae, árbol que no se recoge. Disculpe, es una pregunta referent al tema de la policia de barri. Les pregs i preguntes són al final del Consell de Barri. Perdó, potser no ens hem expressat prou bé. Alguna pregunta més de la policia de barri? Moltes gràcies. Passem doncs al següent punt, que és la informació del servei consulta. Bé, doncs aquest punt de l'ordre del dia també es va creure des de la comissió de seguiment pertinent de ser informat, perquè bueno, és un servei que ara que es posa en marxa aquí al Centre Cívic de Sarrià i té a veure doncs, amb la política, no, amb la priorització pel que fa a una millor atenció de temes de salut mental a la ciutat. El 2016 aquest assumpte es va agafar doncs, com una de les prioritats de mandat i es va voler fer el primer pla de salut mental que preveia doncs, tota una sèrie d'actuacions entre les quals el desplegament del servei consulta'm. El pla de salut mental té una visió de prevenció, sobretot, de prevenció pel que fa al jovent, molt públic s'adreça especialment al jovent, perquè doncs, amb qüestions de salut mental les xifres són una mica preocupants, perquè al llarg de la vida doncs, una de cada quatre persones, si no m'equivoco, això ho saps millor tu, ha patit o patirà problemes de salut mental. No? I per tant, com més aviat s'abordin aquestes qüestions, doncs, els remeis que s'hi apliquin finalment doncs, són millors i més efectius. El consulta'm, ho explicarà la Aurea Morena, que és psicòloga clínica, doncs, complementa una mica un servei que també hi ha a altres parts de la ciutat i del districte, que és el servei escolta'm, i són dos graus. L'escolta'm doncs, és més per temes
de preocupacions més lleus, no, del jovent, i llavors allà doncs els serveis dels punts d'informació juvenil doncs els atenen, els informen i els assessoren. En canvi, el servei consulta és un grau més, està conduït per professionals sanitaris, és un servei anònim, té totes les garanties d'anonimat, i per aquelles qüestions que ja són més greus, temes de depressió, d'anorèxia, de bulímia, etc., tot allò que el jovent tingui una preocupació i vegi que està tenint un problema en el qual doncs, no sàpiga on adreçar-se, doncs el consulta'm és un servei que dona sentit a aquesta problemàtica. A més, també fa una funció paral·lela pel que fa als professionals que també atenen jovent en les seves entitats, i en aquest sentit doncs es veuen a vegades potser desbordats per segons quines situacions. Per tant, des del consultant també s'ofereix aquest servei d'assessorament per tot aquest perfil de persones professionals. No m'allargo més, passo la paraula a l'Àurea. I moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies. Bé, com deia el conseller, aquest és un servei que és una iniciativa de l'Ajuntament de Barcelona, però que està, no, com gestionada des de la part sanitària, no? Per tant, depèn dels serveis de salut mental infantils i d'adults. Bueno, una mica per contextualitzar, no, per la priorització que es té amb el que seria, no, aquest moment de l'adolescència i l'adultesa jove, i bueno, per bueno, donar una mica de dades, no, perquè és important intervenir en aquests moments, no, inicials, i és que avui ja sabem que la meitat dels trastorns mentals de l'edat adulta s'inicien entre els 12 i els 25 anys. I en els serveis de salut mental, i en els serveis de salut, és una franja que desapareixen. Tenim nens, però els adolescents sembla que desapareguin. I a més, en enquestes de la ciutat de Barcelona, no, de l'any 2011, trobaven que un 11% dels homes i un 16,8% de les dones de 15 anys o més tenia risc, factors de risc de patir un trastorn mental. I aquesta prevalença s'ha anat incrementant a través dels anys, no? En enquestes posteriors troba que puja aquesta prevalença, i que a més amb la crisi econòmica també hi ha hagut una major incidència, o la major demanda, o els que han patit més a nivell de salut mental, en els centres de salut mental, ens ha incrementat més la demanda en el camp infantojuvenil que en el camp dels adults, no? Per tant, entenem que els infants i els adolescents són els més vulnerables. A part, també l'adolescència, l'adultesa jove, és una etapa de transició i, per tant, d'especial vulnerabilitat, no? Bueno, doncs, perquè passen de primària a secundària, perquè hi ha la transició del món educatiu al món laboral, a l'adultesa, per tant, no? És una etapa d'especial atenció. I a més, en enquestes més locals, no, quan els hi pregunten als alumnes de segon d'ESO, no, si tenen algun problema, un 10% declara que s'ha sentit víctima d'assetjament, de bullying, no? Per tant, hi ha moltes problemàtiques que donen, no, que ens fan posar el foco en aquesta etapa, i que és una etapa on és molt important la detecció i poder fer una intervenció precoç per evitar, no, la cronificació o l'esdeveniment de trastorns mentals. Hi ha diverses experiències que tenen, que no us les explicaré, no, perquè tampoc en soc coneixedora de primera mà, però bueno, aquest programa, no, no surt, no, de nou, sinó que bueno, d'alguna manera s'inspira amb altres experiències que parlen, no, de l'atenció d'adolescents a França amb les cases dels adolescents, o amb programes als Estats Units que parlen de la importància d'atendre les emocions i l'aspecte relacional en l'aprenentatge, o sigui, és molt important poder educar les emocions. I una experiència que la ciutat de Barcelona, amb la que, no, també s'inspira el consulta, que té a veure amb la consulta jove de la Fundació Sant Pere Claver, no, que des del 2015 atén, no, a joves sense cita prèvia perquè puguin fer una consulta. I també en salut mental hi ha una tendència
acostar-nos en el món adolescent, anar allà on estan els adolescents, no? I molts, hi ha experiències, no? A Austràlia, on els centres de salut mental, o hi ha consultes via aplicacions, no? Estan en centres comercials o en lloc on estan els adolescents, no? Perquè el problema és que els adolescents sovint no venen als serveis de salut mental, els hi fa una mica de respecte i de por, una mica a vegades com a tots, eh? Bueno, i concretament, quin és l'objectiu del consulta? Diferenciat també amb altres serveis que ja existeixen a l'Ajuntament de Barcelona, com és l'equip de qui t'escoltem, no? El consulta aniria a detectar i atendre precoçment, no, aquell patiment emocional o problemes susceptibles d'esdevenir un problema de salut mental, no? Per tant, aniria un grau més. I està adreçat sobretot a joves i en el context comunitari. Sí, estem en, concretament, el consulta fa un any que s'ha posat en marxa en altres districtes, i aquí en el districte de Sarrià, Sant Gervasi i també ho agruparíem les Corts, estem ubicats en aquest centre cívic. Després us posaré les dades, eh? Però bueno, diríem que és, no? La consulta jove està ubicada, no, en l'àmbit comunitari. No està en un centre de salut. I a part dels joves, també poden venir a consultar-nos familiars o persones que treballen amb aquests joves. La idea no és només que el jove pot tenir una preocupació, a vegades la preocupació pot venir de l'adult o de gent que treballa amb joves i que es troba en situacions complexes, no? I jo enfatitzaria aquí que anem a buscar aquelles persones que no relacionen amb la red de salut mental. Per exemple, en les escoles o els mestres, no, tenen els equips d'assessorament psicopedagògic, no, els serveis socials es relacionen amb el CESMIC, però per exemple els monitors d'esplai no tenen accés a la xarxa de salut mental o a fer una consulta a la xarxa amb un professional de salut mental sobre situacions complexes que es poden trobar, o la gent que treballa amb els centres oberts, no? O els monitors del menjador. Serien, no, totes aquestes persones que poden tenir, no, bueno, que treballen amb joves i que poden tenir alguna situació que els angoixi, que els preocupi o que vulguin fer una consulta. I què fem? Bueno, doncs ser accessibles i poder donar una resposta àgil i, no, especialitzada, perquè som especialistes de l'àmbit sanitari, a fi de poder orientar i fer un prediagnòstic si allò ha de ser tractat com un problema de salut mental i l'hem de derivar a un servei de salut mental, no? Si és una consulta que farem, que necessitarà algunes eines per afrontar la situació que està passant, si és un familiar que necessita un recolzament o una orientació també, o estem parlant de l'assessorament que ens poden demanar, doncs, gent que treballa amb joves. I també, no, si detectem una situació que ha de ser acompanyada a la xarxa de salut mental, doncs poder fer aquest vincle, no, amb la xarxa de salut mental, perquè sabem que a vegades, doncs, és difícil, doncs, donar el pas. Bueno, concretament, no, el consulta d'aquí de Sarrià depèn del CESMIC de les Corts i Sarrià Sant Gervasi, i jo estic com a psicòloga clínica i responsable del programa, i les meves companyes, la Maria Torres i la Jessica Barón, que són infermeres en salut mental, són les que també estan aquí en la consulta jove. Es pot presentar qualsevol persona sense cita prèvia, ens pot fer una consulta telefònica o via mail, o també poden venir, no, presencialment. Què és i què no és el consulta'm, també, no? El consulta'm és un espai de consulta, d'orientació, on podem fer intervencions breus sobre algun tipus de malestar, i sobretot estem enfocats a la prevenció, detecció de factors de risc i a la promoció de les capacitats de les persones i de les famílies, no? No hem tampoc de psicopatologitzar o psicologitzar totes les consultes, no? Estaríem fent un mal ús. No tot és un trastorn mental, un de quatre, però tres no. No vull dir. I què no fem en el consulta? No? Perquè crec que és important diferenciar, no fem un tractament psicològic. No, ni és un CESMIC al centre cívic, el centre de salut mental està en un dispositiu sanitari, perquè no podem donar les mateixes eines en un centre, no, en un centre sanitari
com un centre cívic, entenc, no? I les condicions són unes altres. Tampoc és una segona opinió. No és, aquí m'han diagnosticat no sé què, vull a veure què em diuen aquí. No, és un servei d'orientació i assessorament. I no fem una atenció urgent o preferent a situacions. Podem fer una orientació urgent o preferent, però igual que deia, no, el policia, les situacions d'urgència, no, hi ha uns serveis d'urgència, no, que serien el clínic o el centre de salut mental, d'acord? I tampoc és una via de derivació el CESMIC, derivarem nosaltres si cal, però les agents que ja treballen, no, tenen les seves vies per derivar el CESMIC. No? Els pediatres, doncs, deriven des de sanitat, es deriva en els serveis d'atenció especialitzada, les escoles tenen els seus protocols i des de serveis socials també. No? Ara, seria per anar a buscar aquells joves que no vindran o que no trobarem. Sí? I els vincles del consulta, no, doncs seria, no, amb qui relaciona el consulta? Doncs evidentment amb la xarxa de salut mental, però també amb l'educació, serveis socials, amb les xarxes de joventut, amb els equips de qui t'escoltem. No? Nosaltres també podem ser derivadors de l'equip de qui t'escoltem, així com, bueno, amb les famílies i amb la comunitat en general. I ens podem trobar aquí al Centre Cívic de Sarrià i estem els dilluns a la tarda de 3:30 a 7:30 i tenim un telèfon de contacte i un mail. Els fulletons els teniu a dalt, no? Que són uns fulletons de color blau. I ja està. D'acord. Sí, Perdona, això ho heu presentat al Consell Escolar del districte? No, encara no. Estem fent les presentacions inicials, sou de les primeres persones. I a les escoles, també? I a les escoles, bueno, està presentat a la xarxa d'infància, on hi està, on hi ha les escoles i també estan els equips d'atenció psicopedagògica. També és veritat que les escoles tenen els equips d'atenció psicopedagògica, que són, no, els que estan amb ells i els assessoren i els ajuden. Hola, bona tarda. Bueno, felicito, em sembla que és un tema molt interessant, però hi ha hagut una dada que m'ha cridat l'atenció i és que, per exemple, en trastorns mentals, els homes són el 11,1 i les dones el 16,8. Primera pregunta, això evoluciona? O sigui, es van ajuntant o es van separant? Primera pregunta. I si és així, que és estable, teniu alguna raó del per què les dones tenen més trastorns mentals que els homes? Clar, aquí això és una anàlisi molt ampla. Vull dir, aquestes són les dades de l'Ajuntament de Barcelona de l'any 2011. I jo li diria, hi ha població de 15 anys, d'acord? Això varia molt, depèn del trastorn, de la franja d'edat, llavors no és extrapolable. No? Jo crec que és important agafar-ho, igualment tampoc són iguals de les dades del 2016. Eh? És una dada una mica per orientar que sí que hi ha una necessitat. Però el que jo preguntava és, l'avaluació es va separant o es va juntant? Clar, jo li diria, és que depèn del trastorn. Hi ha trastorns on el percentatge és molt diferent i en les edats també, no? Els índexs de depressió són diferents als 50 anys que en els 20, no? Vull dir, és un camp una mica ampli. Em seria difícil respondre-li, no, amb concreció la pregunta, amb rigor. No, és perquè és que passa perquè personalment potser em sento una miqueta culpable, no? A lo millor hi ha més trastorns a les dones perquè no som lo suficientment sensibles al problema femení. És una qüestió de debat. Bueno. Gràcies, Ramon. Alguna altra pregunta del tema? Només ha sigut una pregunta, eh? Cap pregunta? Montserrat, penjarem això a les presentacions? I diem que s'ha presentat i que presentem les i que pujarem les presentacions. Gràcies. D'acord, ara passarem a l'altre punt, que és informació sobre el Pla Especial Integral de Millora Urbana per l'ordenació de la parcel·la enfront dels carrers Bonaplata 44-52 i Fontcoberta 16-24. Bueno, referent al pla que hi ha presentat sobre la que coneixem com a Casa Reventós,
les últimes notícies que us podem donar és que després de les converses que des del districte s'han tingut amb el Departament d'Urbanisme i Urbanisme amb Vicsal, que és l'empresa promotora, hem aconseguit que el propi promotor demani la suspensió de la tramitació de la llicència. Això vol dir que tots els terminis legals que portarien a tenir-ho que presentar al plenari municipal, el de Casa Gran, i que hauria de passar per l'aprovació o per la denegació, queden paralitzats. El promotor ens ha dit que té la voluntat d'estudiar les al·legacions dels veïns. No, el que no ens ha dit és si pensa incorporar-les totes. Aquesta és una altra qüestió. Però bueno, en qualsevol cas ens dona marge perquè tant des de l'Associació de Veïns com des de l'Associació de Propietaris del carrer Fontcoberta 12 i de Passatge Senillosa, nosaltres creiem que la propietat seria sensible a si es presenta un pla alternatiu d'ocupació de la finca. I si l'arribeu a treballar, podríem fer d'intermediaris en la propietat i veure de mitjà aviam què s'hi pot fer. Però també tenint una cosa que m'agradaria deixar ben clara, tota la superfície de la finca, si no fos perquè ja la casa ja està catalogada amb un nivell que no és molt elevat, és un nivell C, tota la finca es podria construir, igual que estan construïdes les finques del costat i les finques de davant. I una altra cosa també que voldria deixar clara, perquè hem anat molt a voler-la esbrinar, perquè sabem també que hi havia una gran preocupació, els arbres no estan protegits, només està protegida la casa. Si hi ha alguna pregunta, intentaré respondre-la. Jo tinc una pregunta, contestareu les al·legacions? Les al·legacions per tràmit municipal es contesten en el moment que es presenta a plenari. Que es presenta per la seva aprovació o per la seva denegació, en aquell moment és quan es contesten les al·legacions per procediment. Alguna pregunta? De fet, hi havia precs sobre aquest tema, entenc que quedaran resposos. No? Hola, com a veïns, com a presidenta de la comunitat de propietaris de Fontcoberta 12, a veure, estem dient que això, si en principi el promotor ho retira, segons ha dit... No, suspèn la tramitació, la tramitació de l'expedient, no ho retira. A veure, això és un expedient administratiu d'urbanisme. Això vol dir que queden dos plenaris a l'Ajuntament de Barcelona. La pregunta és, anirà en el proper plenari de final d'aquest mes o al darrer de mandat, que és el del mes que ve? No. No anirà. No anirà perquè el promotor ha demanat la suspensió del tràmit de tot l'expedient urbanístic. D'acord. Aleshores, a veure, us havien passat quatre preguntes, les dues primeres ja les heu contestat. El que volíem saber també els veïns era com podem participar per trobar, a veure, una solució d'un encaix. Sabem que és una propietat privada, sabem que l'empresa té uns interessos, però com a través de l'Ajuntament podem trobar una solució per seure d'alguna manera amb els propietaris i trobar una solució en benefici de tothom, en benefici dels veïns i en benefici també de l'empresa. Quina serà com podrem accedir als veïns? Bueno, l'expedient és de consulta pública, si no... No, l'expedient és de consulta pública, però a veure, com ens tindran en compte... Presentant un projecte d'urbanització del solar que sigui alternatiu i que... Als veïns? Bueno. Hombre, això és un poco, no? Espera, jo no havia acabat. Escolta, A veure, segons Barcelona, darrerament s'ha dotat d'una normativa que és pionera a tot l'Estat per destinar el 30% de pisos nous a habitatges assequibles. La pregunta que us volíem fer era, es contempla o es contemplarà aquesta normativa als nous edificis de Can Reventós?
aquesta normativa, que tens tota la raó, es determina aquest destí del 30% dels habitatges a habitatge de lloguer assequible. Això es fa en el moment que es concedeix la llicència d'obres, que és un tràmit posterior a l'aprovació del projecte urbanístic. És a dir, ara en aquest moment no sabem si seria d'aplicació aquesta clàusula, perquè estem en un pla que és un pla especial. No és una urbanització lliure, és un pla especial de casc antic que té una fitxa concreta. Però tot i així els serveis d'urbanisme, que hem parlat amb ells, ens hem entrevistat amb ells directament, ens han dit que en el moment de concedir la llicència d'obres es diu, i a més tant s'ha de dedicar a vivenda social o a vivenda de lloguer assequible. Però ara mateix no ens ho poden dir. Vale. I la darrera pregunta que us volíem fer és si, a veure, també darrerament a l'Ajuntament s'ha donat llum verda a un planejament que declara tot el municipi de Barcelona com a àrea de dret de tanteig i de retracte per aturar operacions especulatives. La pregunta és, l'Ajuntament podrà disposar del dret de compra preferent en compravenda de part del solar o del jardí de Can Reventós per intentar arribar amb la propietat a tenir un parc d'ús públic com es va fer a la IA Sandoz? Pues, francament no t'ho puc contestar, però normalment fins ara la nostra experiència és que el dret de tanteig o retracte s'ha fet per protegir a veïns que estaven en situació o de ser desnonats o que estaven en situació de finques senceres que havien sigut comprades per fons voltors. Per comprar un jardí per servar els arbres, ara mateix no sé si tenim, i menys aquestes alçades de mandot que m'he dit. No és només preservar els arbres, estem parlant de 57 arbres dels quals desapareixen 54. La idea és, o sigui, l'Ajuntament té voluntat, intenció de poder arribar conjuntament, veïns, ajuntament, empresa, a poder tenir un parc, una part o com a mínim de part d'ús públic? No està contemplat que no sapiguem nosaltres com a districte ara mateix. Aquí hi ha unes preguntes que han arribat. Jordi, Febrer, Virgili? L'Eulàlia, sí, perdona. No, jo només que això que heu dit que els veïns havien de fer un nou planejament alternatiu, jo pregunto, l'Ajuntament potser que té tècnics i que té doncs tots uns serveis importants, que té uns vehicles per poder fer reunions, per poder preguntar als veïns, però elaborar documents tècnics. Pensa fer algun tipus d'intervenció a l'Ajuntament o tot ho hauran de fer els veïns? El Departament d'Urbanisme el que ha fet bàsicament és agafar el projecte que ha presentat el promotor, que com recordeu vosaltres perfectament és la segona vegada que el presenta, la tercera, mira, saps més que jo, és la tercera vegada que es presenta i cada vegada el que s'ha fet és intentar que s'ajusti el més possible a la volumetria, a salvar la integritat de la finca que està catalogada i que la volumetria que s'aixequi no afecti o afecti el mínim possible a les finques del voltant, tot sempre respectant la normativa urbanística que el propi Ajuntament ha fet. A l'Ajuntament el que no fa, o almenys jo no tinc constància, és fer-li plans nous amb un promotor. Al promotor se li diu, això d'aquí ho has de corregir, que ja s'ha fet, això d'allà per aquí no pots pujar tant, aquí et deixo que et saltis una mica la normativa perquè et compenso per altra banda, com sabeu vosaltres perfectament, hi ha una cantonada de la banda que dona font coberta que en lloc de 10 metres de distància, com que és la part posterior de la finca, se'n deixen només 8, això sí que ho pot fer l'Ajuntament. A l'Ajuntament aixecar una volumetria diferent en nom del propietari no ho pot fer. Perdó, i l'Ajuntament no pot protegir un jardí amb 57 arbres grans, molts d'ells, perquè per mi i per molta gent, i actualment és molt important, això és un pulmó verd, i cal protegir. Si l'Ajuntament, que és progressista, no està amb el medi ambient
i amb l'ecologia, qui hi serà? Pues, sí, sí, tens tota la raó, l'Ajuntament està amb tot això, però normalment el que no es fa és tornar sol que és apte per construir vivenda, tornar-lo un jardí. Per construir vivenda? Vivenda, per construir vivenda. D'alquiler, potser, perquè és el que estan dient. No sabem els promotors si la pensen destinar a lloguer o a venda, això no en tenim coneixement. Però això normalment, cuidado, no vull dir que no hi hagi una transformació i en un moment donat el Departament d'Urbanisme decideixi que els solars que són per construir vivenda, convertir-los en jardins. No dic que això sigui impossible. És un jardí, no s'ha de convertir en jardí. És un jardí maquíssim on venen a anidar els molts ocells del Parc de l'Oreneta, hi ha mallarengues, hi ha rossinyols, merles, hi ha moltíssims. I penso que tenim una responsabilitat molt gran, si permetem, que aquest jardí es tali, perquè el talaran tot. Deixaran tres arbres al davant, un darrere, altres tres arbres al davant, amb 2 metres de distància amb el pàrquing, per tant, totes les arrels i totes les branques quedaran tallades i aquests arbres no continuaran. I el resta, molts no són viables perquè tenen una alçada molt important i, bueno, no sé, penso que és una responsabilitat de tots. I és més important, són més importants els arbres actualment que les cases. I m'agrada molt la casa, I penso que és una casa per valorar i perquè els veïns la puguin veure, perquè no la podrem ni veure. Deixen 10 metres en pisos de 3 alçades, més la part de dalt d'aireació o d'ascensors, etc. Per tant, quedarà ofegada pels edificis del voltant i bueno, no la podrem veure. I per tots els edificis que estan construïts ja al seu costat. Sí, tant, i tant. I no els tirarem a terra, La família ara tiraran tota la part del davant perquè es pugui veure. Si comparem... Micro, sisplau. Ai, perdona. No, l'última cosa. Si comparem el pla del 2016 amb el d'ara, el 2016 era un P+2. En aquests moments s'ha convertit, o sigui, en el fet de fer el passadís visual que es fa des del carrer Cardenal Vives i Tutó, això ha provocat que els edificis, sobretot el B+3, que és el que ens afecta més a nosaltres, ha augmentat en profunditat de la nostra finca i això sí que ens ofega totalment. Si ho comparem amb el del 2016, els edificis que donaven al carrer Fontcoberta estaven alineats a la mateixa fondària que se li va donar en el seu dia a Fontcoberta 12. Ara no. Ara tenim uns edificis que són molt més profuns que la nostra finca i que arriben fins a quasi les terrasses. I, a més, amb alçada, el que era el 2016 un P+2, ara s'ha convertit en un P+3. Jo crec que en aquests, o sigui, s'hauria d'arribar a consensuar amb la propietat de trobar aquesta solució intermèdia, o sigui, entre el 2016 i la del 2019 sortim perdent molt els veïns, perquè a més, si es compara el mateix PowerPoint que es va presentar en el 2016, el projecte anterior, la casa i els arbres quedaven molt més protegits, o sigui, hi havia molta més amplada, es veia més fins i tot la masia. Ara no, ara són uns edificis que el fet d'haver tret els metres de passatge visual ha fet que són més profuns, s'apropen més a la masia i molt més alts. Això és el que els veïns volem intentar sempre, a veure, entenem que hi ha uns interessos d'una propietat privada, però arribar a aquest consens, sense haver de presentar nosaltres un nou pla de millora urbana.
Aviam, jo no sé si heu presentat al·legacions. Sí, les hem presentat diversos escrits, sobretot el darrer demanant quin ha estat l'informe més pel districte després de l'abstenció de tots els grups polítics del plenari. Bueno, l'informe del districte l'ha fet el Departament d'Urbanisme de l'Ajuntament de Barcelona. El districte no ha fet l'informe. Vale, però no hem rebut res. Perquè és el treball que ha fet, repeteixo, urbanisme amb el promotor. No hi ha resultat de l'informe perquè no s'ha fet ni la concessió ni la denegació i no s'ha presentat a plenari. I pel que fa al planta baixa més 3 és perquè la fitxa del catàleg diu que es pot fer planta baixa més 3. No és que el promotor se salti la legislació o se la saltin al departament d'Urbanisme. Ja, però l'anterior era planta baixa més 2. La fan per compensació de volumens. I aleshores compensen una cosa amb l'altra. Però aquesta compensació resulta que fastidia, diguem-ho així, els veïns, perjudica els veïns. Aleshores, l'edifici d'enfront, que crec que és l'A, també creix bastant. Abans no era paral·lel a la casa, era paral·lel a l'altra finca, i ara ha crescut tot en un triangle bastant important. I el que dona a Fontcoberta, com que hi han posat un passadís que serà totalment tancat amb una valla molt important, o sigui, allí no hi ha visualment un passadís, estarà tancat i aleshores aquí ha crescut aquest edifici cap endins i queda per sobre de les cases adjacents. Aviam, repeteixo el que he dit al principi. La solució és, si creieu, com tu deies, que està més enllà de les possibilitats dels veïns fer un repartiment de volums alternatiu, si aquestes al·legacions no estan fetes, torneu-les a fer, i hi ha una manera molt fàcil, a part de dirigir-se al Departament d'Urbanisme i de Planejament Urbà, hi ha una altra manera, que és dirigir-se directament al promotor, que està a la plaça Narcís Oller. Perdoneu, i és una de les maneres d'enllestir i tenir un diàleg directe i que el promotor sàpiga que són els propis veïns que estan al costat mateix els que li venen a dir això. Però la taula de negociació podria ser ajuntament, veïns, promotor? És que no sé si aquest tema, potser el Xavier ens pot ajudar, jo no sé si aquest tema dona per obrir una taula de negociació tripartita a l'hora de fer un planejament urbà. Perdoneu, jo és el que anava a proposar, que jo, per comptes de dos interlocutors, propietat i els veïns, que hi haguessin tres, que el tercer seria l'Ajuntament fent una proposta amb una aportació dinerària per compensar amb aquesta gent, o amb solars fer una permuta que permetés, per comptes de fer una massificació amb aquest punt, pues esponjar una mica aquella zona, conservar la finca, arreglar-la, que es pugui visitar, que es pugui passar per aquest passadís, si només disfruten els veïns que visquin allà, tindrà poc aprofitament. Des del carrer Bona Plata, que és l'únic que es pot veure, jo crec que només es pot contemplar la casa amb un angle de 20 graus o una cosa així. O sigui, frontalment és impossible veure-la. Sí. No serà possible amb un passadís de 10 metres i amb l'angle que té. I després que tampoc la gent se'n va passejar precisament pel carrer Bona Plata, perquè malauradament les aceres que té no ho permeten. Llavors, si el motiu és fer una mena de transparència d'això, està bé, hi ha una ventilació, hi haurà un d'això que tindrà un benefici, però de cara a mirar la casa aquesta, jo crec que en absolut. I estic completament d'acord amb vostè que si no hi hagués aquesta casa es podria construir, però llavors haurien de complir les lleis de planta baixa més 2 plantes, no 3, perquè no caldria és que volen tenir el màxim. L'Ajuntament cobrarà uns diners per el tema de la plusvalua, no? M'imagino?
Bueno, com es cobra cada vegada que es fa una transmissió patrimonial. Cada vegada que un veí de Barcelona traspassa una plaça de pàrquing o un traster o un pis, a l'Ajuntament liquida la plusvàlua. I cada vegada que algú demana un permís d'obres, a l'Ajuntament cobra la taxa del permís d'obres. Correcte. Però no, no farà cap tracte especial amb aquesta finca. Imagino que no, però una finca que és tan antiga segurament tindrà un import més elevat o no? Depèn del temps que s'hagi fet la darrera transmissió. La plusvàlua puja més o menys en funció de la distància entre les transmissions. Bueno, jo imagino, no sé si comptarà des de la construcció, perquè no sé si han hagut... No? Des de l'última compraventa. Que no sé quina és. Molt bé, doncs això és el que volia dir, gràcies. La Inés Vélez, el Jordi Fabré, l'Eulàlia i... L'Aurora es donen per contestats? Vale. Montse... Montserrat? Ha quedat ajornat el pla per part de la propietat i per tant no es presentarà als propers plenaris d'aquest mandat. Es proposa una taula tripartita que l'Ajuntament diu que no és possible, però que ho estudiarà. El següent punt, és la revisió per part del veïnat de l'estat del barri dels últims 4 anys. En el principi del mandat es van reunir totes les entitats del barri i es va redactar una sèrie de mesures que conformaven el PAT. Aquest pacte no es va aprovar en aquest districte i van a passar a ser mesures de govern. Dintre d'aquestes mesures hi havia diverses que es van dividir en eixos, que és l'eix de bon viure, l'eix de transició ecològica, el bon govern i l'eix de justícia global. Dintre del que és el bon viure, hi havia la redacció i construcció de la biblioteca i equipament municipal de la plaça de Sarrià, de la biblioteca, que com tots sabeu no s'ha publicat encara el projecte executiu ni s'han licitat les obres. Per tant, la promesa inicial de fer la construcció no es complirà. Després es va parlar de debatre i donar ús a les cases d'Hort de la Vila. Aquestes cases que formaven part de l'Ateneu Popular es van cremar s'ha fet una consolidació perquè no caiguin i imagino que en el proper mandat s'obrirà un debat sobre l'ús final per les entitats de joves. Hi havia la proposta de recuperar tot l'edifici de Can Puncic, que ara és ocupat per la Guàrdia Urbana. Això s'ha fet una signatura d'intencions de tots els partits del districte per canviar la Guàrdia Urbana d'espai, però hi ha una proposta concreta d'on aniran, però no hi ha calendari. Es va fer la proposta de redactar un pla d'equipament del districte i de barri. Es va redactar un informe que des de l'Associació de Veïns considerem insuficient i que falta informació. Després es va establir un equipament de joves del barri que està lligat al punt d'Hort de la Vila i que per tant continua pendent. S'havia de buscar un espai per construir un parc skate i construir-lo. Segueix pendent i no es troba cap ubicació. Després es va dir de revisar els preus públics de Can Caralleu i fer-los més assequibles. No tenim informació sobre si s'ha fet o no. Després es va parlar de suprimir el pàrquing de la Llosa i recuperar-lo com a espai públic. S'han tret la meitat dels cotxes. S'ha fet un parell de processos participatius, però no s'ha fet res més. S'ha dit que es faria construcció d'habitatge de protecció oficial per a joves del barri. S'han iniciat unes obres d'obra pública a la Via Augusta, però no tenim coneixement de que sigui per joves. Se'ls va dir que s'instal·larien uns exercicis per gent gran als parcs i jardins. Creiem que s'han instal·lat, però no tenim coneixement de si s'ha fet. Després es va parlar d'establir mesures efectives del control dels senglars. Tampoc tenim informació del que s'està fent. Es va parlar d'establir la policia de proximitat. Avui ens han presentat la policia de barri, que entenem que respon a aquesta demanda. La diagnosi de persones en situació de vulnerabilitat
i establir un sistema de detecció de casos i mesures d'adequació. Nosaltres interpretem que aquesta mesura s'ha complert amb posar en marxa el projecte Radars, del qual participem. Després, redactar i executar la reforma de carrer Major de Sarrià, com ha explicat el gerent, això està en marxa, per tant, el donem per complert. Redactar i executar els projectes dels jardins Oriol Martorell i els seus entorns. En comptes d'això, s'ha posat un pàrquing de motocicletes. Aquest projecte, recordem el districte que el 2009 es va publicitar com a una cosa feta. Se't va adjudicar una quantitat que es va dedicar a altres barris. Executar el pla de vores de Via Augusta. Tenim informació bastant complexa del tema i la veritat és que aquí al Consell de Barri ara mateix no us podem informar del tot. Estudiar de nou la cobertura de la Via Augusta no s'ha fet. Construcció d'un ascensor del vestíbul de Ferrocarrils, això s'ha fet i s'ha urbanitzat al Hort de la Vila. Instal·lar un mesurador de contaminació atmosfèrica a Plaça Borràs. Es va instal·lar un mesurador a Bonanova Via Augusta, revisar el funcionament i usos de Major de Sarrià, entre Plaça Artós i Reina Elisenda. Aquest tema continua pendent i tenim unes pilones, no sé, per fer un acudit, revoltoses, que no acaben de funcionar mai. Després realitzar el seguiment de recuperació de la finca de Montevideo del Parc Castell de l'Oreneta. Nosaltres donem per complert això perquè el districte ja no pot fer res més i ara està ja en mans de la Generalitat perquè faci l'aprovació final. Millorar el manteniment del Parc del Castell de l'Oreneta. Sabem que s'està fent un pla de manteniment per parcs i jardins, però encara no ens ha arribat la informació. Millorar el manteniment dels jardins de Can Ponsec. En principi tenim coneixement de que no s'ha fet i a més que la Guàrdia Urbana va ampliar el pàrquing i va asfaltar una part del parc. Establir coordinació amb el districte de les Corts en matèria de mobilitat. Es va fer el pla de mobilitat del districte de Sarrià-Sant Gervasi, però no tenim informació de coordinació amb el districte de les Corts. Ampliació de les voreres de Capità Arenas, que jo sàpiga no s'ha fet. Reurbanitzar Plaça Artós i construir un pàrquing soterrat, no s'ha fet. Revisar la normativa d'instal·lació de benzineres. És un tema que no pertany al districte i que és un tema estatal. Revisar el sistema de recollida de residus del nucli antic de Sarrià. El donem per fet, doncs s'ha implementat el porta a porta en el qual hem participat activament. Millora de la neteja de pintades de les façanes i portes dels comerços. No entenc aquesta mesura, al principi suposo que s'ha anat fent. Finalitzar la construcció de la línia del metro i posar-la en servei. Això no és del districte i per tant no s'ha fet. Supressió de les barreres. El conseller s'està queixant de que aquestes no són les que... Algunes no són del districte, però es van aprovar en un Consell de Barri. Supressió de les barreres arquitectòniques de l'estació de Ferrocarrils de Sarrià està fet. Protecció del bosc de Can Sentmenat. Hi ha un vial que posava en perill el bosc de Can Sentmenat i sabem que el districte està treballant. Introduir l'aire verda i blava Pedralbes. Avui ens han anunciat que està fet. Reordenació del carrer Bosch i Gimpera. No tenim informació d'això. Després d'Eix del Bon Govern tenim crear un sistema de participació i consulta perquè el veïnat pugui fer les preguntes al Consell de Barri. Tenir els temes tractats amb antelació per rebre resposta en el mateix Consell de Barri. Vam fer unes proves de fer la resposta, recollir respostes, preguntes, perdoneu, al districte, a Orlandai i al centre cívic, però no va acabar de funcionar. Considerem que amb la implementació del Consell de Barri i el districte al Decidim.Punt Barcelona quedaria per complert. Crear una bústia virtual o física on els veïns es puguin fer les seves demandes. Això és el mateix d'abans. I ja està. En principi aquesta seria la revisió de l'Estat. Li passaré a la Montse perquè ho tingui. Ara passaríem al punt de precs i preguntes. Sí, per si el que vulgui. Bé, aquesta taula de qüestions, no?, que ha anat anomenant l'Eva, doncs algunes sí que les teníem presents, unes altres personalment no sé exactament on han sortit o quan s'han aprovat,
però no les tenim gens presents. Hi ha un PAT que està, efectivament, no es va aprovar el de districte, ja el vam presentar com a mesura de govern, però moltes d'aquestes qüestions que s'han comentat no estan incloses en aquest PAT. Per tant, no són ni compromisos ni mesures de govern del districte, però que malgrat això, en diverses ocasions doncs, s'han anat treballant aquests temes. Per exemple, el tema de la biblioteca, bueno, ara no sé si convindria doncs, anar rebatent punt per punt, però aquest era un punt que sí que volia deixar clar, que el PAT diu unes coses i no totes les que es diuen aquí estan al PAT, això que quedi clar. Sobre bueno, hi ha algunes altres qüestions que m'agradaria poder comentar, per exemple, temes de gent gran, doncs s'ha fet el tema dels radars, estem amb el tema de generacions, amb el Teatre Sarrià a mi per a la gent gran, també hem estat fent una reunió, un treball de valoració de un munt de variables per creuar totes les dades per detectar aquelles persones grans que realment tenen necessitats i que esperem que en els propers mesos i en el proper mandat doncs aquest treball de diagnosi i cerca activa de les persones amb necessitats pugui donar fruits interessants. El tema dels preus del temps que encaralleu els posa la mateixa empresa gestora de l'equipament, però sempre amb un treball conjunt amb el districte i també amb usuaris del centre per tal que els preus doncs, siguin el més assequibles possibles. Cal tenir en compte que es tracta d'una concessió a una empresa que està allà i li han de sortir un mínim els números per poder que la gestió sigui viable. Llavors, no sempre és fàcil. Quan es fan unes ofertes d'unes tarifes, doncs a vegades aquestes tarifes no són usades i unes altres són més usades i l'equilibri de diferents tarifes doncs sempre està subjecte a debat i a millora. El tema dels jardins d'Oriol Martorell es tracta d'un projecte molt important que necessitaria doncs, una línia pressupostària que en aquest mandat no hem tingut. El Pla de Vores de Via Augusta doncs, es tracta d'un projecte que es va fer en el temps enrere de reparcel·lació de totes les finques de la Via Augusta que està fet, es va haver unes compensacions amb el veïnat i a poc es va desenvolupant aquest nou planejament amb les diferents promocions d'habitatges que es van a poc establint en aquest àmbit. Com per exemple doncs, la nostra promoció de 13 habitatges públics en aquest àmbit. El tema del parc de la ronda de dalt o cobertura de la Via Augusta, doncs evidentment són també projectes molt cars que sí que són necessaris per intentar cosir els barris en aquest sentit, i a poc a la ciutat doncs es va abordant aquesta cobertura, però que evidentment queden molts trams per cobrir. Es van fer uns debats a inici de mandat pel que fa a temes de Via Augusta, però era un tema en el marc del PAT, no? De definició. Llavors, en aquest context, per fer el PAT, doncs, finalment no es va veure pertinent d'incloure doncs, aquesta mesura en el pla d'actuació de ciutat. La urbanització del tema de plaça Artós, doncs hi ha un projecte executiu del carrer Vergós que preveu doncs, una intervenció en aquest àmbit. El tema de la normativa de benzineres, per exemple, doncs, hi ha una suspensió de llicències a tota la ciutat i s'està treballant en un pla d'usos per tal doncs, que les benzineres dins de la trama urbana de la ciutat s'estableixin en els llocs més adequats. Això s'està treballant, però a nivell de Casa Gran. El tema
de Can Caralleu, no? del vial de Sant Manat, està en tràmit dins del que fa el desenvolupament del Pla Especial de Protecció de la Natura del Parc de Collserola. Això està en la fase final i si tot va bé, s'aprovarà en els propers mesos, de manera que suposarà una modificació del Pla General Metropolità que eliminarà, esborrarà la previsió de la creació d'aquest vial en l'àmbit del Parc de Sant Manat. Què més? L'àrea verda, ja s'ha comentat, reordenació Bosch i Gimpera, és un projecte que s'ha de fer, però com tants altres carrers que s'han d'anar fent. Hi hauria altres qüestions a comentar que no creiem que si féssim una revisió punt per punt seria com un balanç de mandat, no estem en aquest context de fer un balanç de mandat, però sí de fer alguns aclariments, per tant no ens estendrem més en aquest sentit. Moltes gràcies. Ara passarem a precs i preguntes. La primera, la Cristina Bruno, hi és? Perdón. El estado del parque Joan Viñuali, que hace 30 años que se hizo y sigue, o sea, no han puesto ni lo renuevan, ni solo lo barren, eso sí, es lo único que hacen. Y hay, antes había, o sea, hay ahora como 4 o 5 caminos, cuando solo había uno, que se ha multiplicado por 3, ese uno. Y claro, yo querría saber si lo pueden actualizar como estaba antes, como estaba al principio, porque el estado es bastante, como estaba cuando se hizo, desde luego nada que ver. Hay las bicicletas que suben por el montículo, han hecho un caminito, el caminito normal de andar la gente se ha multiplicado por 3, tierra, hay más tierra que verde. Yo pregunto cuándo a alguien se le ocurrirá, o sea, poner más árboles, porque árbol que se cae, árbol que ya no sale, si piensan hacer algo de mantenimiento. Bueno, el manteniment de parcs i jardins el porta a l'àrea de parcs i jardins. Prenem nota d'aquestes qüestions, com a mínim de que tinguin present el tema de reposar els arbres. En principi, tots els arbres de la ciutat estan inventariats i Parcs i Jardins té un control de tots els arbres que hi ha a la ciutat. Si no els estan reposats, molt probablement està en previsió de reposar-los. Traslladarem aquesta queixa de manteniment a Parcs i Jardins. Però hi ha una cosa important. Hi ha uns caminitos que han fet amb les bicicletes, uno que cubre tot el montículo. La parte donde antes andaba la gente se ha multiplicado por 3, cada vez hay menos verde. O sea, esto no se puede solucionar, tampoco está, no creo que sea muy caro, pero por lo menos que esté como estaba. Bueno, aquí també hi ha un tema de corresponsabilitat i d'ús cívic de l'espai públic per part del veïnat. Evidentment hi ha moltes persones que fan, doncs passen pels llocs que no toquen i al cap i a la fi, al final, l'espai, els elements es van degradant. Parcs i Jardins fa una tasca de manteniment, però evidentment cada cop hi ha més parcs a mantenir i els recursos són els que són. Perquè el parc Joan Viñuali, manteniment molt poc. Molt bé, quedat clar. Gràcies. Següent pregunta, Lluís Amat, de l'Associació de Veïns de Pedralbes. I abans que se'n vagin aquí la policia de barri, els faig arribar les queixes dels senglars. Se'ns va dir que vostès ho havien de vigilar, això, però jo crec que el problema no és que vostès ho han de vigilar, és un problema global que s'ha d'estudiar com eliminar aquesta quantitat de senglars que van creixent. A més, aquests senglars el que fan és que actuen persones, igual, diu, ja hem acabat tots aquests jardins, anem amb uns altres. I s'estan destruint tots els jardins. I clar, això té un cost. Per tant, jo els hi faig arribar perquè se'ns va dir que si hi féssim arribar a vostès, que ho havíem de vigilar.
Per altre cantó, vull fer una, que faci un aclariment. Hem parlat de l'àrea verda abans i no m'ha quedat prou clar. El que es va demanar és que l'àrea 15 es convertís en 14, a fi efecte de que els veïns d'allà poguessin anar a comprar a les àrees comercials de Sarrià, tenint en compte que a l'altre cantó no hi ha centres comercials. Jo això, el gerent, no sé si és encara aquí, sí que ens agradaria que se'ns aclarís. Bé, el tema de Cardenal Vives i Tutor, heu parlat de Cardenal Vives i Tutor, vull pensar que us referiu també al tros que va fer llavors a Ximpera. És aquest tros, no? Bueno, és que ho he dit, perquè hi ha dos trossos, un que va cap a Fontcoberta i l'altre, i és que estem demanant fa molt de temps que ja les voreres estan impracticables, que el talús aquell, quan plou, es converteix en un fanqueig, allà hi ha unes escoles al Liceu Francès, i la gent allà pues, quasi orientant amb xiruques per poder caminar per allà. Bé, per altre cantó, també, aprofitant que aquí hi ha la policia de barri, el tema de Foix. Actualment, a les àrees punta, no hi ha problema perquè no es pot solucionar el trànsit, però sí que a les hores que no hi ha, s'ha convertit en una autopista de velocitat. Els cotxes baixen a una gran velocitat, sobretot de baixada, no respecten la majoria de vegades ni els semàfors, i després s'ha convertit a la nit en uns sorollós de motos i de cotxes sense silenciador, a la qual pels veïns això és fatal. També, això ja no és per ells, sinó em refereixo a parcs i jardins. Parcs i jardins contesta que cada 4 anys s'han de podar els lladoners. Bé, molt bé, i em sembla bé, però el que no em sembla bé és que els llums es tapin amb l'arbrat. Per tant, requerim a parcs i jardins que facin el favor de podar els arbrats perquè el llum públic il·lumina tota la part, diguéssim, de circulació, perquè allò si no es converteix en un túnel. A la nit és fosc, per tant, o sigui que... I per últim, també em vull referir al tema que estan els de policia de proximitat, que és el tema d'abandono de motos i cotxes. Com ho fareu si heu d'anar, si no aneu a veu? Perquè el Trispe em va contestar, vostès tenen dret a denunciar els cotxes o motos abandonats. Ja ho faig, però com em poso en un barri, al carrer que vivis de tothom, entre Os i Fontcoberta, allà hi ha motos a parar un tren. Que a més, la majoria estan caducats a l'ITV. Suposo que tenen suficient marxa per dir ITV caducat, cotxe o moto abandonada, pues, a ell, però ja està, requereix estar-se allà un bon dematí o una bona tarda. Res més i moltes gràcies. Sí, a veure, del tema dels ports senglars prenem nota, ja teníem coneixement dels fets, estem fent un trasllat d'informació perquè, com bé diu, no és un tema exclusivament policial que nosaltres podem estar vigilant i controlant aquesta situació, sí ho fem però no tenim els recursos per fer-ho contínuament. Els vehicles de velocitat a Foix, realment nosaltres som el districte que més denúncies fem de radar i que més les notifiquem perquè la gent tingui consciència, és a dir, parem els vehicles per notificar que han estat denunciats per això, no enviem la denúncia directament per fer aquesta feina, però sí que prenem nota de la seva qüestió de que per la nit es fa molt de soroll i tal, intentarem incrementar la seguretat a la zona. I per l'últim el tema era d'abandonaments. Bueno, abandonaments, realment tenim unes persones dedicades en aquesta qüestió. A nosaltres si ens fan arribar els vehicles que consideren vostès que estan abandonats, nosaltres anem al lloc, mirem, revisem i iniciem els expedients. Els expedients tenen un temps, com bé sap, es posen unes pegatines, després tenen uns dies, després es fan la denúncia, després es demana la retirada. No ens preocupa realment que siguin dos o que siguin 22, perquè si anem a una zona tant ens fa fer dos que 22. O sigui que no tingui cap mena de problema de comunicar-ho. Les que roben les troben de seguida? Això depèn, perquè hi ha vegades que es roben per fer ús i es deixen, i hi ha vegades que es roben, es fiquen dintre una furgoneta, es venen per peces i això ja és més complicat, lògicament. Es treballa en aquesta línia també, sabem què passa, però no, això és un tema més complicat. En general, apareixen? Depèn del tipus de motos. Però més o menys, la mitjana.
veritat o no? Bueno, és que són dades que són una mica volàtils, eh? No, o sigui, no és un tema fàcil de que aparegui una moto, eh? Sincerament, una moto robada hi ha vegades que apareix, però hi ha moltes vegades que no acaben apareixent. Bé, ja he citat unes dades, que és oci, foc coberta, motos allà, allà doncs, no n'hi ha 100, se n'hi falta. Allà, si actueu, podeu prendre mesura de totes les que estan abandonades i que estan a millor vespercada. Vostè serà un bon client del nostre, de l'Edgar i del nostre e-mail, del nostre correu electrònic, que ja el teu apuntat. Segur, no ho dubti. Els vostres companys a les Corts ens van venir un dia a veure per exposar-nos totes les exposicions i totes les coses del barri. Us ofereixo el dia que voleu que ens puguem veure. Cap mena de problema. Segur que l'Edgar estarà encantat i el caporal també. Fantàstic, gràcies. No. A veure, sí, de Vives i Tutó ja ho hem dit, ens referim a la part de l'altra banda de... Sí. No, de la part... El projecte és de l'altra banda. Sobre els ports senglars ja ho vam discutir en una reunió que vam fer, vam explicar tot el que estem fent com a ajuntament, que són moltes coses i diverses, que no explicarem ara, i també us vam donar unes quantes recomanacions a fer en els jardins. Val a dir que l'Ajuntament també té problemes amb els senglars, alhora, és a dir, els senglars no es cullen als patis privats expressament per anar a pasturar. Vull dir que també van a pasturar l'espai públic nostre, el de tothom. Per tant, també aquí tenim una feina de manteniment i de reposició d'elements que ens afecten directament a l'administració. I finalment, el tema dels arbres ja es va respondre al plenari. Això ja ho vam respondre. Bueno, és el que vam respondre. I sobre l'àrea verda, és el que hem comentat de... Sí, pots tornar a aclarir, sisplau. Sí? Ah, perdó. Sí, el que hem comentat de l'àrea verda és el creixement de la zona que estava sense posar ni àrea verda ni àrea blava al voltant, per entendre'ns, el que és Passeig de la Bona Nova fins a General Vives, des de la via Augusta fins ben bé, no arriba ben bé a la plaça Bona Nova, per entendre'ns, tot aquell àmbit que estava, només havia alguna petita zona, ara, si vostès hi han anat últimament, hauran vist que s'hi ha ubicat molta àrea verda i alguna part d'àrea blava, sobretot al voltant del que és la clínica Tecnon, que és la que genera de manera més important el moviment de mobilitat. I el que hem comentat és que una vegada fet això, que és just el que hem acabat de fer aquesta setmana, no sé si és aquesta setmana o la passada, el que posem en marxa és el desdoblament de lo que és la zona 14. Això vol dir que, diguem-ne, si no ho féssim així, tindríem tot el districte, no sencer, però molt bona part del districte, en una sola zona. El criteri de les àrees verdes justament és per aconseguir que el veí no hagi d'utilitzar de manera important o de manera prioritària el seu vehicle per fer petits desplaçaments o desplaçaments relativament curts i ho pugui fer amb altres mitjans, bé caminant, bé en transport públic, com consideri. Si nosaltres mantenim tota la zona que ara mateix està en zona 14, aquest criteri, aquest objectiu no l'estaríem aconseguint. D'aquí que haguem dit que la voluntat és que hi hagi un desdoblament de la zona 14, exactament, segurament pel carrer Ganduixer o algun que estigui situat en aquell àmbit, que ens permeti que una part de l'àrea 15 s'incorpori també a la possibilitat d'aparcament dels veïns, especialment de l'àmbit del casc antic de Sarrià, que és els que tenen més problemàtica en aquest sentit. Vostè segurament indicava un altre tema, que era el tema de les compres. Creiem que en aquest àmbit que deixem hi ha suficient varietat com perquè estigui cobert. I una altra coseta, aprofitant el moment del micro, respecte al tema dels ports senglars, que també n'hem parlat moltes vegades amb vostè i amb alguns altres representants, dir-li que aquest any, com amb altres, hem estat fent el que se'n diuen captures selectives,
ho hem explicat moltes vegades, creiem que a Collserola hi ha una sobrepoblació de porc senglar que fa que a poc vagi baixant, i el que nosaltres fem són que, això, buscar interceptar els punts per on baixen els porcs senglars de l'àmbit de la muntanya i allà generar-los un espai on poder-ne extreure, molt especialment en aquestes èpoques que han estat, que són èpoques de procreació, per poder doncs, que aquests porquets doncs, no creixin i no tinguem un problema superior. En aquest moment el que estem fent és buscar justament a l'àmbit, en la situació al voltant de l'Avinguda Foix, part de l'Oreneta, per tant tot el que sigui per la zona de dalt de la seva, per tal de trobar quin és el camí que utilitzen i allà fer la intercepció. Creiem que aquesta acció ens hauria d'ajudar i ens hauria de millorar, segurament no eliminar, però sí millorar molt la situació actual que tenen vostès en tot el seu àmbit. Verica, ho diuen ells, Ho diuen ells. Sí. Passem a la següent pregunta. La Neus Clavera. Pots preguntar? Sí. Sí, bueno, millor el micro, sí. No acabem d'entendre la pregunta. Ara? Se sent? Ah, sóc aquella que no em contesta l'Ajuntament des del 2015. Amb tu vaig venir a parlar un cop. Sí. Ja, el 2016 vaig venir a parlar. Vaig presentar una instància el 2015, no em van contestar, em vaig queixar a la síndica de Barcelona, em va donar la raó, tot i així no em contesta l'Ajuntament. Vaig venir a audiència pública el 2018, vam fer veure que s'avergonyien molt. Llavors vaig fer una altra instància, en plan, potser sí que els hi sap greu, però no. Llavors ja vinc aquí, dic, tothom sap que l'Ajuntament no contesta mai per escrit, no conec ningú que hagi rebut mai resposta escrita a l'Ajuntament. A l'Associació de Veïns demanaria, com a bons propòsits del bon govern, abans de la participació, l'atenció, perquè esperar 4 anys per una cosa no és normal. No només no m'han contestat a mi, no m'han contestat a cap dels meus veïns. Quan també vaig escriure a l'Associació de Veïns i em van dir, ja sabem que no contesten. No era... Jo crec que tothom més o menys sap que no contesta mai per escrit l'Ajuntament. No conec ningú que hagi rebut resposta escrita. Si coneix algú, estaré encantada perquè li copiaré la instància, jo no ho he aconseguit. Llavors sí que demanaria de cara a l'Associació de Veïns que de cara al pròxim govern que hi hagi, potser en vez de grans projectes que es compleixi la llei, que et contestin els que no ens coneixen i els que no venim mai aquí, una instància, 15 dies, es contesta i ja està, perquè 4 anys et tornes una mica l'elo. La gent no s'ho acaba de creure. Potser bon govern també seria que facin cas a la síndica de Barcelona, de la ciutat, quan ens dona la raó, que costa molt, perquè et juntes molts papers i molta... et dona la raó, fa recomanacions al districte i tampoc li fan cas, i és una mica desesperant. Llavors potser sí que potser fer èmfasi en l'atenció ciutadana, més que en la participació, que és quan el ciutadà demana l'atenció de l'Ajuntament, més que al revés. Però de què es tracta? És que no, es tracta... Sento, no ho recordo, vull dir, no sé. No, és que no caldria que ho recordi. Vull dir, a mi m'agradaria que quan algú diu que fa 4 anys que persegueix l'Ajuntament, l'impactés i s'avergonyís. Però evidentment no és notícia perquè és lo normal. I només demanaria que no és un favor que ens contesteu, que és una obligació legal i que estaria bé que ho féssiu. No sé, jo crec que responem moltes peticions. Diàriament estem amb les secretàries i gerència treballant les demandes que ens arriben d'iris, de queixes per els canals diversos, i les responem amb... Responem instàncies de registre, vull dir que potser has rebut una resposta que no t'és satisfactòria, doncs no ho sé, però que responem, vaja, pots venir un dia i comprovar-ho, vull dir que... potser el teu cas ens ha quedat per contestar, però en general responem tot el que ens arriba. No ho diguis, sisplau, no. Jo per part meva prenc nota del que comentes de l'Associació de Veïns de Sarrià i treballarem el tema. Jo també em prenc de nota. Passem a la següent pregunta, els brocanters.
Moltes gràcies, conseller, taula, policia local, gràcies veïns i veïnes per donar-me l'oportunitat d'expressar-me i a venir a donar a conèixer la resta de ciutadans i ciutadanes la situació que patim en aquest moment. La fira de brocanters que realitzem cada dimarts aquí al barri d'ençà ja més de 25 anys, doncs l'any passat vam tenir un inconvenient que de cop i volta ens van dir que no podíem muntar i que bé, hauríem de deixar la plaça un dia per l'altre. Gràcies a l'esforç, als recursos jurídics i també finalment a l'esforç del districte, vàrem seguir, com aquest any hem seguit, treballant tot l'any i això és d'agrair. El que ens ha passat un altre cop és amb el districte a través de lo que són els tècnics, en Requesens concretament, que és el que es posa en contacte amb nosaltres. Després de nosaltres presentar la sol·licitud, com cada any per treballar a la fira cada dimarts durant tot l'any, i fer la demanda de poder pagar la taxa que corresponent de l'ús de la plaça anual, em comenta que aquest any, bé, malauradament, no podrem tenir aquest beneplàcit del districte, que només podrem treballar un diumenge, un dimarts al mes, i que això correspon i que està donat per una normativa europea que condiciona a que nosaltres no podem treballar com fins ara. Jo, escoltant el que em diu el senyor Requesens, en tècnic, doncs parlo amb les altres fires i firaires de la zona que realitzen aquí el districte Sarrià-Sant Gervasi setmanalment amb normalitat, com nosaltres fins ara, i m'assabento que tots, tant la que es fa a la plaça Lesseps com la que es fa a Sant Gervasi al costat del mercat del Putxet, treballa cada dimarts i dimecres de cada setmana. Altres fires d'alimentació també treballen amb normalitat i tenen la llicència i està pagada amb regularitat i nosaltres no hem accedit a aquest punt fins ara a tenir el permís ni la llicència per treballar. Ens diuen des del districte que no podem fer-ho, que la normativa ha canviat i que cap associació pot treballar més d'una vegada al mes en el districte, amb un total d'11 mesos. Clar, nosaltres estem realitzant fins ara, gràcies al districte, gràcies als veïns, unes 47 fires anuals i ens volen passar a fer 11. La meva pregunta és, no capciosa, sinó informativa, per què la resta de fires que es fan al districte Sarrià-Sant Gervasi tenen el permís i tenen la llicència per poder treballar i nosaltres, una fira que també portem 25 anys al barri, que formem part d'aquest barri ja setmanalment, no podem gaudir d'aquest permís. Si em permet el regidor i explicar-li que la normativa europea que se'ns fa saber és aquella que diu que s'hauria de posar a concurs públic l'ús d'un espai públic de la comunitat europea i que això podria dir que pot venir algun italià des d'Itàlia a muntar la fira de Firaires a la fira de la plaça Sarrià del dimarts. És possible o no és possible? És possible, però no seria lògic, eh? I aleshores, per què se'ns exposa sempre quan no se'ns vol donar el permís per treballar? Perquè treballem, perquè paguem el terra, perquè paguem els impostos, perquè paguem l'IRPF, perquè paguem tot i no podem fer un ús de la plaça condicionada a una normativa europea que cap fira de Barcelona n'està fent ús d'aquesta normativa, ni Barcelona ni arreu de Catalunya. I la meva pregunta final és un prec cap al districte, una sol·licitud d'atenció cap a una fira que portem molts anys. Nosaltres ens estimem el barri, crec que fem un servei important per la recerca i el coneixement de la història dels usos i de les eines que teníem els nostres avis i besavis i si els pot fer interès doncs que poder continuar treballant en aquesta fira com hem fet fins ara. Gràcies i perdoni el prec i espero que tingui una resposta afirmativa i positiva sobre aquest tema. Sí, això el gerent del districte ens... Poso ja, perquè si no... Aquí m'he quedat al mig i no sé si...
A veure, intento respondre perquè són moltes coses les que ha dit, quasi totes ben orientades i ben d'allò, algunes segurament les matisaria, però és igual, crec que no és el moment i segurament tampoc l'hora per extendre'n massa. Dir-li que és veritat, hi ha una normativa europea que ens obliga a tota la ciutat. Aquesta normativa europea és del que se'n diu de venda no sedentària. Té un abast, evidentment, de tot l'àmbit de la Unió Europea, i qui la va redactar en el seu moment segurament pensava en mercats més tendents als del nord d'Europa, centre i nord d'Europa, que els que estem en el sud. Jo li dic la meva valoració. En tot cas, aquesta és la normativa i com a tal, evidentment, nosaltres l'hem d'executar o l'hem de fer complir. I com vostè molt bé deia, una de les coses que diu és si no surt a concurs públic, a concurrència, vostè deia, potser no vindrà un italià. Jo diria que difícilment vindrà un italià a la plaça de Sarrià, però podria venir qualsevol altra persona de l'àmbit europeu, evidentment de tot Barcelona, de Catalunya, no ho sé. Segurament serien els que més lluny pensaríem que podrien venir a fer aquest tipus de situació. Això, evidentment, significa una concurrència pública, significa un establiment de cada un dels àmbits que queden incorporats amb unes característiques concretes de quina tipologia, no només del material que vostès tenen, sinó la tipologia del material que utilitzen, les taules, les cadires, tot això ha de quedar absolutament reglat i marcat. Com li deia, està més pensat en situacions del nord i del centre d'Europa que segurament de les que estem acostumats nosaltres. Però insisteixo, aquesta és la realitat. En aquest moment el que estem fent és una transició. És una transició. Aquesta normativa l'hem de transposar, exacte, l'hem de passar a la que és en aquest cas les nostres ordenances. I mentrestant nosaltres el que des del districte estem iniciant és un camí. És un camí per tal de que aquests 47 sessions que vostè feia referència en el seu discurs, doncs no passin a ser aquestes 11 o les que siguin de manera abrupta. L'any passat ja vam fer un primer intent. Aquest any, i aquesta és la segona part que jo li volia dir per no extendre'm més, segurament trobarem un element intermig. No podran ser aquests 47, segurament, haurem de veure com ens posem d'acord, amb quines se senten còmodes i amb quines no, però jo avui mateix he parlat amb el Jordi Recasens, ho hem estat discutint, i veurem la manera, després suposo que demà o demà passat ens posarem en contacte via el Jordi, que és un gran tècnic i una persona molt eficaç i molt eficient, per tal que trobem aquest punt d'encontre que ens permeti anar-nos situant, però ja els hi avancem. No és que nosaltres ens haguem begut l'enteniment, que moltes vegades podríem pensar-s'ho, però en aquest cas doncs no és el tema, és una normativa d'àmbit europeu i que Barcelona s'hi haurà d'adequar molt més curt que a mig termini. Però insisteixo, pel que fa a aquest any 2019, igual que en el 2018 vam arribar, després d'aquest primer moment de desencontre a un encontre, estic convençut que aquest 19 ho tornarem a fer. A la plaça del Pis faran el mateix? Sí? Sempre el Teatre de Sarrià? M'estranya molt, senyor. Sí? És tu o era la Montse? Això et toca. El punt de llum. A l'inici de la reunió he sentit que ja havíeu aprovat el punt de llum de la porta de Sarrià, que tarda quasi un any a fer-se, no? Nosaltres el que voldríem proposar, de la mateixa manera, que a la plaça Sarrià també hi hagués un punt de llum de connexió. Perquè, per exemple, la festa que vam fer abans d'ahir, vam tindre que posar un cable de 40 metres per agafar el llum de la rectoria. O sigui, només és comentar a l'Ajuntament que seria bo tenir un punt de connexió per quan hi ha mostres que no són molt grans que es porta un transformador. No tindrà que anar a buscar a un particular o a la rectoria, sinó tindre un punt de connexió per poder fer les activitats. Just arrel d'això i del context que tenim amb la biblioteca, aquesta mateixa setmana hem parlat de posar un punt de llum a la plaça de Sarrià. Estupendo, gràcies. Eulàlia Puig.
No, demano el semàfor aquest de Capità Arenas Francesc Carbonell, que hi és a Manel Giro, hi és a Falla i és a Manel Girona, però allà no. I a travessar per anar als contenidors és jugar-te la pell cada dia. Només és això. Sí, bueno, en prenem nota. La instal·lació d'un semàfor no... Perdó. La instal·lació d'un semàfor no és un procés àgil ni ràpid, vull dir que s'ha d'estudiar en la taula tècnica de mobilitat del districte, llavors allà es discuteix tècnicament quina és la millor solució i prenem nota de la necessitat de posar com a mínim algun element de seguretat en aquest àmbit. No, hi ha una altra pregunta. Saumell, la teva, és l'última. Sí, bona nit, sóc el Miquel Saumell de l'Associació de Veïns de Sarrià. Ja m'ha quedat clar que l'Ajuntament no pot fer balanços, sembla que hi ha una normativa, jo tampoc el faré, però com a resum d'aquests 4 anys, sí que em permeto dir que m'ha estat molt de pega, perquè hem tingut 3 regidors en menys de 4 anys, el senyor Lorenzo, que seu aquí a l'esquerra, és la 5ª persona que ocupa aquesta cadira, suposo que ja l'han avisat que és bellugadissa aquesta cadira, 5 persones en 3 anys i pico. La meva pregunta, dirigida amb l'única persona que està aquí des del primer dia, que és el senyor Del Llano, si fa un balanç satisfactori de la seva gestió referida amb aquests 3 anys i pico que han passat i referida al barri de Sarrià, que això és el Consell de Sarrià, només això. Clar, és una pregunta complicada perquè comparteixo el diagnòstic o la visió que ha estat un mandat mogut, en dono fe, no? El problema és que jo com a conseller m'he ocupat circumstancialment del barri de Sarrià, vull dir que difícilment puc fer un balanç jo de la meva gestió aquí. Vull dir, sí que he donat la cara, però com que hi ha hagut diferents companys que han anat passant, en el cartipàs del districte, personalment no he estat mai al capdavant del barri de Sarrià. De tota manera, crec que s'han fet coses, interessants al barri de Sarrià i que s'han solucionat uns quants problemes, no tots els que voldríem, evidentment, però crec que podríem dir que el barri no està pitjor ni molt menys de fa 4 anys enrere, vull dir que crec que hi ha hagut millores i que en podem gaudir ara mateix de manera satisfactòria. Per tant, en aquest sentit, jo valoro positivament totes aquestes coses que s'han anat fent i que ara mateix doncs, el veïnat del barri em pot gaudir. Jo et felicito per l'optimisme, que evidentment no és compartit si fas una enquesta o res. Jo et felicito. Gràcies. Bueno, moltes gràcies. Aquí s'acaba el Consell de Barri i gràcies per venir.